salvats. Sembla mentida, eh? La jornada 33, i ens hem de felicitar que hi ha equips gironins que matemàticament s'han salvat. Però saps quin és el titular de la jornada del Palamós? Digue'm el que vas escriure al convocat. Que manté la candidatura. Manté la candidatura. Home, matemàticament... I en Marc et dirà el per què. Tot i quedar-se 7 punts del play-off, amb aquesta bona acció d'Agi, va encarrilar un partit que li donava la salvació, però a més, amb unes bones jornades pròximes, si no perd molts partits i aconsegueix puntuar, podria... Matemàticament, encara tindria opcions, és el quart, eh? Exacte. Quina borrada de veu. Just a la segona meitat arribava aquest autèntic golaç. Però la jugada següent, Bonaventura, que feia 11 jornades que no marcava, s'inventava aquesta jugada a la frontal de l'àrea, després, igual que el gol del Parlada, després de l'inici del sac... Bueno, sí, sí. La secada de... La secada inicial. De centre. De centre. Va ser un partit amb poc joc, cosa que no caracteritza el Palamós, que li agrada molt tocar la pilota, potser més per aquests nervis de voler guanyar per poder estar dalt, per poder assegurar també la permanència. Nervis també del Manlleu, òbviament. Han de sortir del descens i s'ha de tenir en compte. Agi, que va sortir de la banqueta per lesió d'Ayala, va fer un molt bon partit, donant molta més profunditat. I al minut 81, Medina, un altre que també primer dispara i després pregunta, va donar els 3 punts amb aquest 3-1 a les acaballes del partit. Correcte. I veiem les...